poca intervenció, res. La nostra intervenció també era molt similar a la del senyor Mel. I també li demanem que deixi aquesta porta a Montserrat Poma, que s'ha estudiat i que tira de més i ha de deteniment. Que sigui convocada a la Junta de Portaveu de tots els partits i que tot el que s'intenti tirar un possible consens. Sí, sí, ja vostè. Sí, no, ens ho hauria sentit el senyor Fernández. I el senyor Torres, no, vull dir que nosaltres en el seu moment a les quarents van criticar la baixada imposada de les coalicions de sols de regidors i també diguem, proposant que se guiï un poc el que diu Sotelí. No entenc molt bé, jo crec que si no trobem en seguida el govern un poc aprovar avui és que ha proposat per poder donar alta la seguretat social als regidors, sense prejudici de que, diguem, aviat, no sé què per parlar-ne, i que un proper ple se pugui provar un sol diferent. No sé si ho entes així. No, el que volia dir, però tu no m'havia interpretat, no m'havia dit bé, és que preparar molt d'alta veure de fer un decret per marcar-nos un sol, no? Aleshores, el que fa és l'aprovació des del reglamentari. També, com ha dit el senyor Moral, conseqüenta que nosaltres, quan entrem en proposta, se'n té la legislatura d'una baixa d'aquests sols, no? Això és tot el que vull dir. Ara bé. No, que se vol aprovar la seva proposta, diguem. Bueno, no. Si s'ha decidit o no s'ha decidit. No, s'ha deixat un estat, sí, i si pots partir molt bé, que si s'ha de vegades el partit, que t'he dit jo, que és un tal, que cal venir, perquè anar... Sí, el senyor Mel. Però jo, com que això no vol deixar s'ha de ser conseqüent, jo li vull simplement al senyor Fernández, el senyor Fernández Mayor, la proposta que va fer és l'oposició la darrera legislatura ja fa un any. Inicialment, l'equip de govern, la majoria, va aprovar uns sous guiats per l'informe de Sacadit, totalment correcte, estic parlant de l'any 2007, res allí, jo simplement recordo que aquest plenari, com avui, ara fa 4 anys, ja vaig esmentar que jo penso, el nostre partit, penso que els que fan feina de política, de qualsevol altra activitat, han de cobrar, evidentment que han de cobrar, i seguir aquest informe de Sofeli, doncs, beníssim, en Marco, els ajuntaments tenim una guia dels sous que poden cobrar els regidors, en aquest cas, de l'equip. Ara bé, després, vist la crisi econòmica, a bons, que ens vam dir de pedra, no en Sabrià, sobretot els que han governat, la darrera legislatura ho saben, i els que governen en l'actual, crec que també saben les deutes que té l'Ajuntament de 18 i les que tenia l'any 2010, quan se va aprovar aquesta proposta, i anàvem caminant amb això. Tots ens hem d'estrenar un poc el segon llibre, per tant, l'equip de govern, per donar aquesta imatge de solidaritat en el municipi, per això era baixar-se el sou i posar-lo en el nivell, no manco, en el mateix nivell que era el 2003. I, evidentment, com a qualsevol altra manera, el dia que sortirem de la crisi, que l'Ajuntament funcioni bé, que el ciutadà ja tingui tots els serveis que des de l'Ajuntament se'ls ha d'oferir, evidentment pensant que sí que els regidors d'esquí de govern, sigui qui sigui, han de cobrar més perquè evidentment 1.449 euros en 43 cèntims bruts és un sou molt minso per desenvolupar aquesta difícil tasca i a més la responsabilitat que això suposa. Però bé, nosaltres no sé si el senyor Valdo durarà votació o no, nosaltres hi ha conseqüents en la proposta que vam fer a la legislatura passada, l'any passat, i si ho durarà votació nosaltres estem d'acord en la sols que proposes la Caldiana. D'acord. Nosaltres, evidentment, bons a conseqüents el vam portar i volen proclamació. Els grups tenen la seva paraula i la seva oportunitat per part, evidentment, és una cosa al moment. Seure i per anar a xerrar. Nosaltres inicialment donem la supervisió que aquests sous que per proposta
presentar-me avui aquí a l'Escola, quan som bé. Per tant, vols que ho té aquesta proposta de Gaudià? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. No s'aprova aquesta proposta de Gaudià, ja m'ho podrem deixar en aquest tema. I per acabar, la renúncia de càrrec de regidor, del senyor Bartolomé de la Usina, i 15 de juny va fer un escrit on es posa que la vegada presentava el mitges, perquè en qualsevol algun aquí pogués. La vegada presentava la meva renúncia a tots els càrrecs del PSIC PSOE, situant-la en la situació de regidor independent de l'Ajuntament de Catapera, sol·licit la meva renúncia, baixa immediata d'aquest ajuntament, renunciant al meu càrrec que vaig obtendre de manera democràtica, signat pel senyor Alzina. Com tu vol dir qualsevol cosa? Sí. Sí, jo només volia dir, agraïm a Sabino Valda, vam tenir una conversa la setmana passada perquè es podria l'organització tenir el camp en tope màxim dia 8 de juliol i li vaig dir com a portador que el nostre grup era molt interessat en tornar a la normalitat després de la censura que vam patir i només això, agraïm a Sabino Valda per aquesta convocatòria aviat que ha fet el professor i hem passat el que no es toni com a canal per pla per una capullissa per l'ajudament de les altres. Moltes gràcies. Explicar la resposta al veí del senyor Fernández, que efectivament em va demanar que aquest poble se pogués celebrar perquè ells poden recobrar la normalitat i evidentment a partir d'aquí, entenguent perfectament la seva situació, nosaltres quan el policial també van molt celebrar perquè el PSIC que soy, el grup municipal pugui recobrar el número de regidors que li pertoquen sobre el resultat que va obtenir el passat 22 de maig. I també, l'únic que vull dir és, el senyor Alzina no és aquí, però jo l'únic que tingui és a donar-li les gràcies als 4 anys que ha estat regidor i vàlua d'aquest ajuntament, que ha fet una feina en tota la il·lusió, igual que tots els que hi ha hagut abans i tots els que estem aquí. Crec que molta feina, i sobretot posar-se al capdavant d'una llista és important i ha dedicat un temps dels quals suposo que ell se sentia satisfet i que jo, en nom del poble de Catalunya, donar-se gràcies als 4 anys.